Des de Salesians de Sarrià, però des de casa, soc el David Martínez. Us presentaré el cicle formatiu de grau mitjà d'instal·lacions de telecomunicacions de Salesians de Sarrià. Soc professor i tutor del Departament d'Electricitat Electrònica i us acompanyaria en aquesta sessió informativa. Us dividiria la sessió en tres parts. Una primera part, presentació de l'escola. Després una segona part on us presentaria els trets fonamentals del cicle d'instal·lacions de telecomunicacions i després us respondria els dubtes que pugueu anar passant-nos pel xat. Per participar en el xat segurament ja ho podeu fer directament des d'aquesta sessió, si així us ho ha detectat el vostre dispositiu. Si no teniu una compte de Gmail, el millor és que ens envieu des de qualsevol correu electrònic un mail a online@sarrià.salesians.cat amb les vostres consultes i la meva companya, la Sílvia Osorio, que seria la moderadora del xat, us anirà acompanyant i responent les preguntes que ella pugui, o si no, em traslladarà a mi tots els dubtes que vagin quedant perquè al final de la sessió miraríem d'anar-los resolent. Segurament molts de vosaltres ja heu estat en alguna de les sessions informatives que anteriorment han fet els meus companys i han explicat sobradament com és l'escola, però si hi ha algú de vosaltres que és la primera sessió d'aquestes portes obertes en confinament que estem realitzant nosaltres i no coneixeu Salesians de Sarrià, quan vingueu, què és el que us trobareu? Bé, el primer que us trobareu és una escola molt gran, d'uns 1.800 alumnes, tots entre 15 i 16 en amunt, 16 anys en amunt, alumnes de postobligatòria, de cicles formatius de grau mitjà, cicles formatius de grau superior, batxillerat, dos PFIs, un d'electricitat electrònica i un altre d'automoció, i cursos ocupacionals. És una escola que veureu amb molta solera, està al barri de Sarrià des del 1884 i en aquells moments ja es feia formació professional. Per tant, jo diria que si no és la pionera en formació professional de Barcelona, deu ser de les primeres. Tot i ser una escola de molts anys, de 136 anys, només entrar a l'escola veureu que també hi ha un plafó informatiu que ens va donant tota una sèrie de pistes, d'acreditacions, indicant-nos que és una escola innovadora, que està a l'última també de totes les qüestions que afecten a la formació professional. Veureu una acreditació de la FP Dual i veureu també una acreditació del Departament d'Educació sobre metodologies innovadores a la FP. Això ens gratifica moltíssim perquè és gràcies a l'esforç de l'equip docent per tirar endavant en estar a les últimes amb tot el que fan els recursos educatius de la formació professional. No ens fa altre remei perquè amb 1.800 alumnes d'aquestes edats joves, si no ens movem, estaríem perduts. Bé, també veureu, igual us trobaríeu alumnes estrangers amb intercanvis perquè és una escola molt preocupada per la internacionalització dels nostres alumnes. De fet, estem certificades com a escola multilingüe i, entre altres moltes coses en relació internacional, doncs també tenim cursos que oferim als nostres alumnes al migdia d'idiomes, ajudants lingüístics, cursos de preparació d'exàmens oficials de Cambridge, etc. I també a cadascun dels nostres racons i de les nostres activitats treballem per fer dels nostres alumnes joves saludables, en tots els sentits, que siguin solidaris i també que tinguin sobretot una mentalitat sostenible envers el món i envers el treball que desenvoluparan en el món laboral. Segurament també us trobareu gent fent activitats diverses. Potenciem activitats de lleure per als joves d'aquestes edats, com pot ser teatre, cursos de guitarra, cinefòrums, altres tipus d'activitats, anar una miqueta més enllà de la vida de l'aula. De fet, us poso deures i si mireu a la web de la nostra escola, busqueu per allà un blog que es diu MJS i trobareu la quantitat de vida que té l'escola més enllà de les aules. Molt interessant, us ho recomano. També hi posem molt d'esforç en què us sentiu bé. És a dir, que si veniu a Salesians de Sarrià sigui un entorn agradable, sigui un entorn seriós i acadèmic, però que l'alumne es senti sempre acompanyat. Sempre hi ha una persona de referència, que seria el tutor, que serà aquella persona que estarà a prop de l'alumne per veure quines són les seves problemàtiques, les seves dificultats, que vagi passant un bon curs, un tutor que ajudarà
a la persona amb entrevistes periòdiques, tant amb ell com amb la família, i també ajudarà el grup, un grup que es cohesioni, que des del primer dia, amb unes activitats d'acollida, per tal que puguem començar les classes amb garanties d'èxit. Penseu que són 1.800 alumnes, però que la meitat d'ells, pràcticament 900, arriben nous a l'escola i de molts llocs de les rodalies de Barcelona i alguns de molt lluny. I és la primera vegada que venen a una escola d'aquesta tipologia i aleshores nosaltres el que volem és que se sentin bé. Amb aquestes activitats de grup, de la tutoria, també els ajudem amb aspectes de l'educació, treballem aspectes de salut i també fem algunes qüestions més lúdiques, com alguna tradicional costellada que habitualment fem al nostre departament. Aquell alumne que ho necessita, posem al seu servei el servei d'assessorament psicopedagògic per, a vegades, fer consultes o poder tenir entrevistes una miqueta més personalitzades en aquest sentit. Segurament, si esteu mirant aquest vídeo és perquè us trobeu en un moment de l'etapa educativa de molta transcendència, de molta rellevància. I us preguntareu, què faig de la meva vida? Faig una FP? Faig un batxillerat? La FP no és un pla B, com algunes vegades ens hem intentat fer veure, sinó és una molt bona elecció. És una opció ferma, una opció sòlida, de qualitat, amb experiència pràctica i també experiència laboral i amb moltes possibilitats de trobar feina i sobretot també amb la possibilitat de no trobar mai un camí tancat, sinó que a la nostra escola, fent un cicle d'instal·lacions de grau mitjà de telecomunicacions, podeu fer un grau superior d'una especialitat afí i fins i tot fer a l'escola universitària un grau d'electrònica o un grau de qualsevol tipus de titulació universitària. Per tant, un camí totalment obert en aquest aspecte. De fet, la formació professional sorprèn molt. El qui no la coneixi abans, jo que soc tutor dels de primer curs d'instal·lacions de telecomunicacions, quan faig entrevista amb les famílies, es queden molt gratament sorpresos de la reacció inesperada dels seus fills. Alguns que venen de molt lluny, de 30 quilòmetres, i han de matinar moltíssim per venir a l'escola i no els han de pràcticament treure del llit, sinó que venen amb molta energia i amb moltes ganes de venir a les classes. Altres alumnes que potser han passat pel batxillerat i no han acabat d'encaixar amb aquest estudi de ritme tan fort i quan han arribat a la formació professional han vist com els ha pujat la seva autoestima perquè es veuen desenvolupant tota una sèrie de productes que li troben un sentit a la vida real i això els gratifica moltíssim. O altres pares que t'expliquen que per primera vegada el meu fill m'està explicant què és el que fa a l'escola i amb molta emoció. Per tant, això ja és una demostració que quan es gaudeixen els estudis, es gaudeix també en tots aquests aspectes de la vida. Hem escollit la formació professional, però no sabem si escollir telecomunicacions. Què és això de telecomunicacions? És per mi? Quin perfil hauria de tenir? Jo crec que és perfecte per a aquelles persones que tenen curiositat per la tecnologia, per programar robots, programar Legos, Arduinos, aquelles persones a qui els agrada remenar els ordinadors o els telèfons mòbils, o si us motiva el món del so, del vídeo, dels audiovisuals en general, o simplement t'agraden moltes coses, però no saps què escollir, doncs les telecomunicacions jo crec que són ideals en aquest sentit. Una vegada, quan fem les portes obertes presencials, una de les preguntes que sempre sorgeixen és però això de les telecomunicacions té fama de ser molt complicat, són difícils. Bé, en un grau universitari les telecomunicacions tenen un contingut matemàtic molt elevat i són difícils, jo ho he patit a les pròpies pells, però amb un cicle de grau mitjà de telecomunicacions el que es fa és totalment pràctic i està adequat per a la titulació acadèmica de grau mitjà a la que nosaltres impartim. Per tant, és orientat a un perfil tècnic, els alumnes disposen d'uns equips que els munten, els configuren, els instal·len, els remenen, els posen en marxa i, per tant, si això ho gaudeixes, no suposa cap problema. Per nosaltres, les matemàtiques no deixen de ser més que una eina que apliques de tant en tant alguna fórmula perquè els nostres equips funcionin i les instal·lacions no se'ns espatllin. Però ja està. Si haguéssim d'explicar què és el que s'estudia a telecomunicacions,
Jo no sé si influenciat per les ganes d'aquests dies de viatjar i d'agafar un avió, jo pensava que una manera força senzilla d'explicar-lo és que tu vas a l'aeroport, aquests dies, seria molt desitjat, vas amb el cotxe, estàs arribant a l'aparcament i allà segurament et trobes un dispositiu electrònic, una placa, en què detecta el pas del teu cotxe i t'obrirà un automatisme, una porta, una barrera automàtica. Un cop entres dins a l'aparcament, hi haurà tot un seguit de sensors que segurament detectaran el pas del teu cotxe o et indicaran quines són les places que queden lliures per poder aparcar el vehicle. Quan estiguis aparcant el vehicle, segurament, si tens un tipus de vehicle que té una placa electrònica dins, doncs et indicarà que perquè evitis una col·lisió doncs sonarà una petita alarma amb un circuit electrònic. Quan surtis del cotxe, segurament, si mires al sostre de l'aparcament, et trobaràs una sèrie de càmeres de videovigilància per evitar potser intrusions nocturnes o també una sèrie d'elements, de dispositius de seguretat per detectar si hi ha un incendi o un detector de fum i aleshores sonarien una sèrie d'alarmes per avisar de seguretat. A la que deixes el cotxe i agafes el vestíbul, potser vols consultar el vol, trobaràs el teu telèfon mòbil i aleshores accediràs a internet a través d'uns punts d'accés per connexió inalàmbrica amb wifi, amb una xarxa que t'haurà muntat un tècnic de telecomunicacions, segurament, o t'aniràs a la taula de facturació a preguntar-los a aquelles persones que t'estan atenent allà algun aspecte sobre el teu vol i ells es connectaran amb una xarxa informàtica també instal·lada per un tècnic de comunicacions per consultar la informació que tu li estàs demanant i podràs verificar que el teu vol surt a hora, esperem que sigui així, amb unes pantalles de vídeo que també t'hauran instal·lat els tècnics de telecomunicacions. El tan temut control de seguretat de l'aeroport, segurament amb el teu mòbil et validarà que el bitllet que tu tens et permet l'accés d'entrada amb aquells circuits electrònics o aquells dispositius escàners que també et donen aquest pas. I fins i tot hi haurà tot un equip de sensors per detectar si tu portes alguna peça metàl·lica o algun dispositiu que no hagi d'estar permès en el control d'accés. Ja més tranquils, hem passat el control de seguretat i ens trobem a la sala d'espera. Allà hi ha una sèrie de botigues fantàstiques, plenes de video walls, en què ens estan presentant amb imatge tots els seus productes i també amb so, amb una música ambiental i fins i tot en alguns casos amb una sèrie de dispositius, de focus, que il·luminaran totes i cadascuna dels elements audiovisuals que tenim per allà. També podràs seure i mirar igual algun esdeveniment esportiu internacional a través de la connexió que tens a la televisió que t'han posat al teu servei d'un satèl·lit, d'un senyal internacional o fins i tot la torre de control es comunicarà amb la gent de cabina del vol per tal que tot estigui adequadament a través d'unes antenes i d'uns radars i d'enllaços de comunicacions. Per tant, elements d'electrònica, elements de comunicació, elements de videovigilància, de seguretat electrònica, de xarxes informàtiques, xarxes inalàmbriques, telefonia, etc., que nosaltres preparem els joves perquè siguin tècnics de telecomunicació i qualsevol tipus d'empresa que es dedica a fer aquest tipus d'instal·lació necessita tècnics formats en aquesta especialitat de telecomunicacions. Heu observat que hi ha moltíssima tecnologia. És un tipus d'estudis de moltíssima polivalència, on es treballa amb molts equips de forma molt completa i, per tant, amb moltes possibilitats d'accedir a diverses disciplines laborals. Jo crec que és molt important el saber què s'estudia, però potser encara és més important el saber com s'estudia. Vindreu a l'escola, vindreu als tallers i segurament si ets un alumne de primer et trobaràs una sèrie de tallers com taller d'automatismes o de domòtica, o et trobaràs el taller d'instal·lacions de telecomunicació, o el taller d'electrònica, o el taller d'audiovisuals, multimèdia. I en aquests tallers et trobaràs un o de vegades fins i tot dos professors, tu amb una taula de treball on podràs disposar d'un ordinador, i allà el professor el que t'explicarà és aquella activitat que tu tindràs per consultar a la teva aula virtual que nosaltres posem a disposició de l'alumne i aquí simplement ell t'explicarà què és el que has de fer en aquella activitat. Un cop ja tinguis aquestes instruccions, et posaràs a fer el muntatge, a fer la instal·lació
a fer les provatures que se't demani a l'activitat i el professor estarà atent a qualsevol dubte o a qualsevol situació que es vagi produint a l'aula i t'ajudarà, et anirà orientant, et anirà responent tots els dubtes que tinguin. Però alhora et anirà avaluant. I què avaluem nosaltres a la formació professional? A part de si vas fent bé tota aquesta activitat que estem comentant, doncs si la pregunta que li fas és correcta i és adequada, si treballes bé amb els teus companys, si tens suficientment autonomia per desenvolupar les activitats, si les presentes bé o no les presentes bé, i ja està. Això és tot el que avaluem en els cicles formatius de la nostra especialitat. Això és el que fem habitualment durant tots els tallers i us anireu trobant situacions diverses. Igual a una aula en què hi ha un alumne que està pujat amb una escala fent la instal·lació d'un cable, mentre un altre està configurant un equip electrònic, mentre un altre company resulta que està fent un petit muntatge o un altre està documentant o fins i tot a l'altre extrem de la sala algun altre que està fent més soroll que la resta perquè té tot amplificadors, un mesclador i uns altaveus que està fent una sèrie de proves. A segon curs, de totes formes, nosaltres fem un canvi de metodologia una mica diferent. Fem que 2/3 parts del curs els nostres alumnes treballem per projectes. I això què vol dir? Tenim habitualment uns 30 alumnes i fem equips de 5-6 persones. Aquests equips, els alumnes, es posen un nom d'empresa, es creen el seu logotip, fan la seva plana web, es fan també les seves normatives internes de funcionament que s'autogestionen i a partir d'aquí han de resoldre 5 reptes que nosaltres anomenem escenaris. Durant tot el curs hauran d'anar passant tots els alumnes per aquests escenaris i anar-los resolent per equips. Un escenari, per exemple, doncs us muntarien una sala d'actes en la que representaria un petit ajuntament, en la que hi ha uns micròfons que capten el so i unes càmeres que capten la imatge. Nosaltres projectem aquesta imatge amb una pantalla que tenim allà instal·lada i sentim aquell so amb uns amplificadors i uns altaveus que tenim a la mateixa sala. En aquella sala instal·lem els elements perquè la gent que va a veure aquest esdeveniment es pugui connectar per internet. I, a més també tenim un sistema d'il·luminació que els mateixos alumnes instal·len amb uns ordinadors que controlen aquest sistema de llums per poder fer molt més atractiu la sala d'actes. I, finalment, mitjançant un sistema de radioenllaç, allò que estem captant nosaltres ho podem enviar, doncs, per exemple, amb una altra antena perquè ho pugui veure un televisor que tenim instal·lat en un altre extrem de l'escola o fins i tot a qualsevol lloc del món via streaming. Tenim un altre exemple d'escenari, que és una oficina tècnica en la que els alumnes munten alguns ordinadors, munten tota una xarxa que instal·len ells mateixos amb els seus servidors, instal·len tota una sèrie de programes que requereix els treballadors d'aquesta oficina tècnica, posem uns sistemes de protecció, d'alimentació, les configuracions dels programes, instal·lem la central telefònica amb els seus telèfons, unes càmeres de videovigilància per si hi ha intrusió dins en aquesta oficina i fins i tot un dispositiu que permet l'accés a través de les empremtes digitals. Jo us animo a que visiteu la nostra plana web a l'especialitat i allà trobaríeu les assignatures que abans us comentava i 3 escenaris més que podreu trobar allà i que us els deixo com a deures personals. Bé, i com ho treballem tot això d'aquests escenaris? Doncs els equips de treball, quan han rebut aquestes instruccions, es comencen a organitzar. Pensen com faran la instal·lació, quins materials necessitaran, els demanaran als professors i els professors els donarem aquest equipament professional perquè puguin desenvolupar. Aleshores, amb un espai físic que els disposem en el departament, ells fan tota la instal·lació sencera, des de tot el que seria el tiratge de cables, la instal·lació dels equips, la seva configuració, la seva connectivitat i, finalment, la posada en marxa. Quan ha acabat tota la instal·lació, fan la presentació al client, al suposat client, que seria, en aquest cas, el professor. La veritat és que és una experiència molt enriquidora. Els alumnes creiem que aprenen moltíssim, surten molt satisfets i és la manera de no tractar cadascuna de les assignatures i de les disciplines tecnològiques que abans us comentava de forma separada i estanca, sinó tot com un sol conjunt que fa que sigui molt més entenedor de cara a l'alumne. La relació que tenen els nostres alumnes amb l'empresa, que des del primer dia que entren a l'escola, visites tècniques que fem amb empreses audiovisuals,
com per exemple MediaPro, Charmech, Ràdio Mataró, altres empreses relacionades amb el món de l'electrònica, com l'empresa d'equips per persones amb discapacitats, com BJ Adaptaciones, que mitjançant unes plaques d'Arduino, que els nostres alumnes també fan pràctiques allà i també desenvolupen, doncs facin d'ajuda a aquestes persones que tenen algun tipus de dificultat per la mobilitat. La segona qüestió en què nosaltres relacionem els alumnes en les pràctiques són amb les empreses, són amb les pràctiques a l'empresa, amb el que anomenem la FCT, Formació en Centres de Treball. L'alumne no s'ha de preocupar de res. Des del principi de curs tenim, a part del tutor acadèmic, un altre tutor, que és el tutor de pràctiques amb l'empresa, a l'escola, i que el que fa és buscar empreses que siguin idònies pels nostres alumnes segons les seves necessitats. Hi ha alumnes que potser per la distància que tenen respecte a l'escola doncs busquen una empresa que estigui a prop del Vallès o a prop del Baix Llobregat. Altres alumnes que tenen preferència per empreses de seguretat electrònica o d'audiovisuals. I aleshores el que fan és que un cop tenen seleccionada l'empresa, que això ho anem movent des del principi de curs, de primer curs, quan ja ho tenim tot configurat, a partir del mes de març, abril o maig, els alumnes habitualment de primer ja poden començar anant a l'empresa. Són 300 hores de pràctica que com es compaginen? El nostre horari escolar és des de les 8 del matí fins a les 13:30 del migdia i aleshores els alumnes poden anar a l'empresa durant la tarda, unes 3 o 4 hores segons l'empresa a la que vagin. Un cop ja han fet les 317 hores de pràctiques a l'empresa, aquí ja tenen la seva avaluació i aleshores ja han finalitzat aquest mòdul. Nosaltres el que procurem és que tots els alumnes ho puguin fer el més aviat possible, per tal que en 2 cursos ja puguin obtenir la titulació sencera, inclús amb les pràctiques. I la tercera relació que tenim amb les empreses és amb un altre tipus de modalitat de pràctiques que es diu la FCT Dual o la FP Dual. És un tipus de pràctiques que són més hores, perquè són 1.000, pràctiques remunerades, s'ha de donar d'alta a l'alumne a la Seguretat Social i sobretot el que caracteritza aquesta modalitat de pràctiques és que part de la formació la porta també l'empresa. L'alumne està a l'escola des de les 8 del matí fins a les 11 i a partir de les 11:30 es pot incorporar a l'empresa durant 5 hores més de pràctiques. En total són 3 hores a l'escola i 5 hores a l'empresa. Aquesta modalitat de dual la fan els nostres alumnes quan estan al segon curs. Qui ho pot fer? Doncs ens posem d'acord. Ens posem d'acord les persones que formem la Junta d'Avaluació, també amb aquells alumnes que ho desitgen, i mirem quins són aquells perfils que encaixen més amb aquesta modalitat de FP Dual, perquè, de fet, aquest compromís de tantes hores no tots els alumnes estan disposats a realitzar-lo. Tipus d'empreses que tenim? Doncs empreses de seguretat electrònica, d'instal·lacions d'antenes, de manteniment de telèfons mòbils, de manteniment electrònic, d'automatismes, etc. I al finalitzar aquests estudis d'instal·lacions de telecomunicació, què és el que podem fer? Doncs bé, una sortida directa és començar a iniciar la teva activitat laboral en qualsevol d'aquests tipus d'empresa que us deia. Moltes vegades, a través de mateix pràctiques que han estat els alumnes, doncs ja els recluten en aquestes empreses perquè n'estan molt contents i aquest és una mica l'objectiu de les nostres modalitats de FCT i FP Dual. La inserció és molt alta i aleshores, si no ho hem fet a través d'aquestes pràctiques, ho podem fer a través del servei de la borsa de treball que tenim a l'escola i que posem a disposició dels nostres alumnes. Abans us havia posat uns deures, ara us en poso uns altres. Si mireu a la plana web de l'escola i busqueu una cosa que és la memòria d'activitat, que de fet també us han enviat els meus companys en la comunicació que us han fet per aquesta sessió d'avui, en aquesta memòria d'activitat que explica tot el que fem a l'escola, a la plana 29 veureu les ofertes que hi ha de treball d'electricitat electrònica. Crec que és molt interessant que aneu a fer una ullada. Una altra possibilitat a l'acabar els estudis és fer un grau superior. Per exemple, a l'escola tenim uns que són afins al cicle de telecomunicacions, que és el grau superior de telecomunicacions, el grau superior d'energies renovables o el grau superior de robòtica. Podríem fer qualsevol altre tipus de cicle formatiu sense cap mena de problema. O aquells alumnes que ho desitgin,
podríem fer un altre cicle formatiu de grau mitjà. En aquest cas, nosaltres en tenim en el nostre departament, que és el d'instal·lacions elèctriques i automàtiques, que té moltes similituds al d'instal·lacions de telecomunicació. Té tantes similituds que el primer curs pràcticament són comuns. Això implica que aquest alumne que ha acabat telecomunicacions, amb un any més, podria obtenir la segona titulació. És un perfil molt complet, el de Telecos, i molt polivalent, però si a més, amb una segona titulació en el que tens el carnet d'instal·lador i tens totes les competències que et dona el cicle d'electricitat, doncs és molt vàlid i molt buscat per les empreses. De fet, demà hi ha una sessió informativa sobre aquest cicle d'instal·lacions elèctriques i automàtiques que estic convençut que us encantarà. Molt bé, vaig finalitzant. Abans que es torni a escalfar a l'ordinador massa, evidentment atendrem totes les preguntes que pugueu fer-nos. Jo crec que he exposat tot el que volia. Ho resumiria en 4 punts. Uns estudis tecnològics relacionats amb el món de l'àudio, el vídeo, les comunicacions i l'electrònica, l'Arduino, etc. Pensat amb unes metodologies pràctiques i actives, amb l'objectiu de formar tècnics de molta polivalència i que, a més, tenen molt bones perspectives de futur. Bé, jo espero haver resolt moltes de les qüestions que us havíeu plantejat. En tot cas, si us sembla, podríem passar als dubtes que vagin sorgint i intentarem respondre'ls. Perfecte. Una de les qüestions que em comenta la Sílvia és sobre el tema de les preinscripcions. No fa massa que el Departament d'Educació ja ha donat instruccions bastant concretes sobre aquest aspecte. Es farà en modalitat telemàtica i les dates de preinscripcions són del 2 al 8 de juny. Aleshores, a través de la plana web de l'escola podreu accedir a un enllaç que us portarà al Departament d'Educació i en aquell enllaç podríeu fer aquesta preinscripció telemàtica del 2 al 8 de juny. El criteri d'accés és molt senzill. Si tens el graduat de l'ESO i nosaltres tenim 30 places i hi ha 28 persones que volen fer el cicle, entreu tots. Si hi ha 35 alumnes, entrarien aquells 30 que la seva nota mitjana entre primer i tercer de l'ESO tenen les millors puntuacions. No hi ha cap altre criteri, ni per distància geogràfica, ni altres situacions. Per tant, 30 places, normalment, en el cicle d'instal·lacions de telecomunicació no sol haver masses problemes per poder accedir. Em pregunten també com estem fent les classes a l'actualitat. És tot un repte interessantíssim. Bé, hem hagut de buscar tot un seguit d'alternatives. Nosaltres treballem amb programes informàtics en què muntes els circuits moltes vegades i pots veure els seus resultats. Doncs ho hem hagut de fer, molts d'ells, amb simuladors, hem hagut de treballar en base a fotografies, en base a posar projectes que amb aquests simuladors els puguin anar interconnectant i anar resolent la situació com hem pogut. La veritat és que bé perquè fins i tot en algun moment hem hagut de parar perquè ens hem emocionat força a l'hora d'enviar feines als nostres alumnes i quan hem tingut ja una miqueta la regulació del que s'havia de fer, doncs crec que ens n'estem sortint força bé. Evidentment, la instal·lació física de moltes de les coses no les hem pogut fer perquè ha estat una mica improvisar tot el que hem anat realitzant. Però la situació és la que tenim. Si hagueu de fer el curs online, penseu que és factible? Al 100%, evidentment, seria molt difícil. De fet, sí que hi ha un curs que, no sé si el de telecomunicacions, però històricament hi havia un d'equips electrònics de consum que es feia amb l'Institut Obert de Catalunya, que el feien online. A veure, no és la situació ideal. A nosaltres el que ens encanta és que els alumnes puguin construir, puguin instal·lar, puguin muntar, puguin reparar i fer-ho en modalitat online sí que et donaria una sèrie de competències i nosaltres les podríem anar desenvolupant com a mitjà alternatiu si no hi hagués més remei. Semipresencialitat jo crec que sí que es podria realitzar amb forces garanties perquè podries combinar tot el que seria
una instal·lació amb els alumnes, una part dels alumnes, mentre altres vas desenvolupant la part més de memòria, la part de simulació, etc. Per tant, es podria fer amb una modalitat de semipresencialitat. Les assignatures de primer curs. Us ho dic molt ràpidament. Tenim les transversals d'orientació laboral, les d'empresa i les d'anglès tècnic. I a continuació tindríem la base d'electrònica, en què fem muntatges de circuits amb Arduinos i, per exemple, unes plaques d'àudio, instal·lacions elèctriques per conèixer una miqueta tot el que serien els nostres sistemes elèctrics, contactors, sistemes monofàsics, trifàsics, i la part d'instal·lacions de telecomunicació bàsica. Tenim uns principis bàsics del món dels audiovisuals i una altra assignatura que tenim a primer és la part de telefonia i sistemes de videoporters i automatismes o la part de domòtica, que és l'automatització del que seria pujada i baixada de parcel·les de forma automàtica. Això és el primer curs. I el segon curs, bàsicament, ve tota l'especialització, tot el que us deia dels equips microinformàtics, tots els equips de videovigilància, tots els equips de so, tots els equips de telecomunicacions, etc., és quan s'estudien el segon. Així, a primer curs, d'alguna manera, el que us deia, el fem comú amb les instal·lacions elèctriques automàtiques en alguns aspectes, perquè després, amb un any més, es pogués fer aquesta segona especialitat, si algú ho desitgés. Han de portar ordinador a l'escola o ja treballen material de l'escola? No han de portar ordinador a l'escola. A l'escola tenim els recursos informàtics. Sí que alguns materials els proporcionem nosaltres, com són els instruments d'un cost més elevat, de pensar que als estudis de telecomunicacions parlem en dispositius que tenen un cost molt elevat, com són els oscil·loscops, generadors, els equips d'amplificació, etc. Sí que els alumnes han de portar un petit material, que és material que li servirà per tota la vida, com a tècnic electrònic o tècnic de telecomunicacions, com és un tèster, una caixa d'eines, unes alicates, han de portar una protoboard i alguns components, i aquest sí que és el material que han de portar. També tenen la possibilitat de portar, han de comprar uns dossiers que necessiten per fer aquelles activitats que abans us explicava i 3 llibres. Pregunten, que no me'n deixi cap. Continuïtat d'estudis té el cicle a la mateixa escola. Doncs, de forma directa, podem accedir al grau superior de telecomunicacions, podríem accedir també al de robòtica o al d'energies renovables. Serien els passos més naturals perquè són 3 dels cicles que es gestionen des del mateix Departament d'Electricitat Electrònica. Aquests serien els clàssics, diguéssim, estudis de continuïtat a la mateixa escola. Si no tingués l'ESO, en graduat escolar, serviria i com puc fer-lo i es pot fer a distància. Bé, aquest detall, en tot cas, jo us adreçaria que contactéssiu amb l'adreça electrònica de comunicació.sarrià@salesians.cat, comunicació.sarrià@salesians.cat, i allà us adreçaran amb aquestes preguntes més concretes personals d'accessos de situacions molt particulars. Els avantatges i inconvenients sobre la formació dual al cicle de formació, al cicle de grau mitjà. L'avantatge que pugui tenir la formació dual és que la quantitat d'hores que passes a l'empresa vindria a ser d'un fonament que et dona com a experiència laboral, és la figura de l'aprenent de tota la vida. Estàs aprenent a treballar segons estàs veient el que t'està fent el teu tutor de pràctiques a l'empresa. Aleshores, aquells alumnes que moltes vegades el tema més acadèmic igual els costa més adaptar-se i estan més a gust amb més hores a l'empresa, doncs és un avantatge per aquest tipus d'alumnes. Altres que diuen jo vull tenir un compromís amb una empresa amb el que requereix 1.000 hores de treball, amb un contracte laboral pràcticament, un contracte en pràctiques que tens en aquesta empresa, doncs jo crec que et dona una sèrie de capacitats i d'experiències que són idònies. Totes dues opcions són molt vàlides. Nosaltres tenim ara mateix un 60% dels nostres alumnes de segon curs estan fent la modalitat de FP dual i estan molt contents. Els altres que estan a l'escola més hores i menys hores a l'empresa són alumnes que potser tenen una situació personal o individual
que prefereixen perquè no poden tenir aquest compromís de tantes hores a l'empresa, necessiten un horari més lleuger a les tardes, doncs aleshores això també seria avantatjós per a aquells alumnes no fer una dual. Treballem amb Arduino, sí. És una pregunta que m'agrada que me la feu perquè fem projectes amb Arduino i els fem petits programets, amb petites aplicacions. Al primer curs fem una iniciació. Segurament aquelles persones que tenen experiència amb Arduino l'hauran programat amb Scratch. Nosaltres fem programació una miqueta més amb el que ens demanarien les empreses, és que sàpiguen programar-lo més seriosament, però no entrem a nivell de fons de programació, perquè no és l'objectiu del cicle formatiu de grau mitjà, sinó que seria més aviat aplicacions que podem fer nosaltres amb l'Arduino. Aleshores, són controls de visualitzacions, de sensors, de motors, i a segon curs fins i tot els donem la possibilitat a fer uns petits projectes amb Arduino que ells mateixos poden desenvolupar i pensar i, per exemple, experiències que hem tingut algun any d'algun cinturó que han fet algun alumne en què té un dispositiu amb Arduino i salta l'alarma per controlar la caiguda d'una persona gran, per exemple. Hi ha altres tipus d'exemples que fem que són força interessants. Per exemple, activació d'una persiana o d'una il·luminació a través del teu telèfon mòbil, doncs fer-ho amb Arduino. Això ho fan els nostres alumnes actualment a l'escola. El grado superior se podria passar a informàtica. Us ho podran comentar amb més precisió els nostres companys de comunicació de secretaria, però pel que a mi m'han comentat, no hi ha cap mena de limitació per accedir de qualsevol grau mitjà a qualsevol grau superior. Les úniques limitacions és que em sembla que les places són prioritàries amb aquelles persones que vinguin de la mateixa família professional. Però si hi ha suficientment places, els alumnes de grau mitjà poden accedir a qualsevol grau superior de qualsevol família o especialitat. No hem parlat de preus i quotes. Bé, dir que som una escola concertada, que nosaltres rebem ajuts de l'administració, però aquests no sempre cobreixen totes les despeses. Aleshores sí que demanem a les famílies unes aportacions econòmiques. Hi ha una aportació inicial de 159 euros i després 9 mensualitats de 196. Aquelles famílies que ho desitgen poden demanar beca a la Generalitat al mes de setembre. Em pregunten si amb un màster d'automatismes i drons podria accedir al grau encara que el màster sigui a nivell privat i no universitari. Si estem parlant d'un grau mitjà, l'accés és directament tenir el graduat de l'ESO i, per tant, no hi hauria cap mena de dificultat per accedir. No sé aquest màster què implica, però la limitació seria aquesta, tenir l'ESO, o si no hi ha també la possibilitat en aquells alumnes que hagin fet, per exemple, un programa de formació i inserció, a través d'una prova d'accés, accedir al grau mitjà. Molt bé, doncs sembla ser que no hi ha més preguntes. Disculpeu de nou la petita interrupció que hem tingut amb la màquina. Ens hagués agradat moltíssim poder-vos ensenyar l'escola en directe, que veiéssiu les nostres instal·lacions, que veiéssiu els nostres equipaments i també els nostres alumnes i professors explicant què és el que fem en el dia a dia a les aules. Com a alternativa, podeu consultar a la mateixa plana web, en el cicle formatiu d'instal·lacions de telecomunicació, hi ha un petit vídeo on podreu veure una miqueta tot això que us he explicat en aquesta presentació. Agraïm molt al Jordi i la Sílvia la seva feina tècnica, que em disculpin perquè suposo que hauran passat molts nervis per culpa de la interrupció informàtica, i per descomptat a tots vosaltres per la vostra assistència i participació en el xat i desitjar que us seguiu cuidant. Serà un plaer poder-vos saludar personalment el més aviat possible. Molt bona tarda i fins aviat. Gràcies.